ens situem al municipi de les Avellanes i Santa Linya, on hi ha el jaciment arqueològic de la Cova Gran. Les últimes excavacions han posat al descobert una troballa excepcional. El jaciment de la Cova Gran de Santa Linya segueix proporcionant importants troballes a l'equip de recerca del Centre d'Estudis del Patrimoni Arqueològic de la Universitat Autònoma de Barcelona. Arqueòlegs de la Universitat Autònoma de Barcelona fa 20 anys que treballen amb les moltes troballes que han fet al jaciment de la Cova Gran de Santa Linya. L'última, una plaqueta de pedra amb gravats prehistòrics, convertint-se en la primera manifestació artística d'aquest tipus que s'identifica a un jaciment del Prepirineu català. ¿Qué es lo que ha aparecido? Es algo que nos habla de simbología, de arte, de cómo interpretar un arte y cómo esos significados hace 14.000 años han llegado hasta nuestros días y hoy lo recogemos y lo intentamos leer. Implica un intent de representar un animal que passa d'una posició estàtica, d'estar païnt al terra, a saltar. I això ja permet construir tot un relat. Trenca completament amb la tradició del que és l'art de les cavernes. L'art de les cavernes clàssic, que n'hi ha també representat en còdols, el que fan és ficar figures planes i estàtiques. Aquí tenim una intenció per assenyalar el que seria el moviment d'aquest animal. Aquesta reducció de les formes, teniu que pensar que s'està parlant d'un art que és un art nou, un art modern. I aquest tipus de determinació d'elements del paisatge tampoc són comuns a l'art, perquè l'art de les coves és un art que representa bàsicament animals i animals. I això vol dir que per ells la cova no pot morir. Se pueden construir historias, porque ellos seguramente las construían, y eso para ellos era un elemento relevante. Se está rompiendo dinámicas, fronteras o hipótesis que se planteaban cuando en realidad no existen. Estamos escribiendo una página de nuestra historia, es que es así. Cada vez que encontramos un documento de este tipo es como una pequeña página que estamos escribiendo de la historia de